Bon dia, som els corresponsals de segon de batxillerat i avui us anem a informar sobre com l'estrès i les hores d'estudi sacsegen l'inici de curs dels estudiants. Al començament de curs de segon de batxillerat ja es fa notar i una enquesta recent entre els alumnes mostra que l'estrès, les hores d'estudi i la pressió per les proves d'accés a la universitat han arribat abans del que esperaven. Exacte. Tot i que falten mesos pels exàmens encara, els alumnes asseguren que ja noten la pressió, no només en els seus estudis, sinó en la seva organització del dia a dia. Sí, de fet, segons les dades, la majoria dedica entre 2 i 4 hores diàries a estudiar, però una part considerable hi dedica més de 4. I això no és fàcil de gestionar. Alguns alumnes expliquen que tracten de mantenir la calma, però quan s'apropen els exàmens, costa. Bueno, la veritat és que ho intento, però no la mantinc gaire. Al final tens moltes opcions perquè després et donen l'opció de superar o recuperar per millorar nota. Et treu un pes de sobre, també. És comprensible i, per tant, els alumnes, per preparar-se, opten per estudiar a biblioteques o a casa, utilitzant apunts propis o recursos digitals. Curiosament, gairebé ningú recorre a cap acadèmia o reforç extern. Això és una mostra d'autonomia, però hi ha pressió psicològica. Molts afirmen que, encara tenint un molt bon hàbit d'estudi, no tenen temps de tenir desconnexió. La selectivitat està sempre present. I no només organització, també disciplina. Alguns expliquen que han hagut de canviar completament els seus hàbits per tal de poder arribar a tot. Doncs jo penso que he après primer de tot a organitzar-me a les tardes, a organitzar el temps limitat que tinc, l'esforç que haig de posar a cada hora, la planificació abans d'entrar en una sessió d'estudi i a ser disciplinat dins d'aquests àmbits. Tot aquest esforç passa factura, ja que segons la nostra enquesta, un 65% dels alumnes assegura que dorm poc o malament i un 25% diu que li falta temps lliure o que no arriba a tot. L'altre 10% assegura que està sobrepassat i això mostra que la pressió emocional i física augmenta a mesura que va avançant el curs. Però també hi ha aspectes positius. Hi ha qui troba maneres d'evadir-se i destaquen que tenir suport és essencial per continuar endavant. El que a mi més m'ajuda quan a batxillerat són diverses persones. Tens la meva família, que m'ha estat sempre apoyant i sempre que ho necessito està allà per mi. Els professors, que sempre guien, t'ajuden molt, disposats a respondre a qualsevol pregunta. L'esport, futbol, l'exercici físic que fa que jo pugui anar més tranquil a totes les coses que faig. Molt interessant, perquè sovint es parla únicament d'estudiar, però tenir un espai de desconnexió propi és essencial per rendir bé. Exactament. Molts coincideixen que anar a passejar, a fer esport o estar amb la família els ajuda a seguir endavant. Desitgem molta sort a aquests alumnes i que no oblidin de prendre's un descans. Els ha informat Centro Jama, Carla Valverde i Júlia López.